Mira, el principal motiu, encara que ells vulguin disfressar-ho de la crisi econòmica i tots els problemes econòmics que n'hi havia, el principal motiu és que les càmeres de repente se van girar contra ells. Això és l'explicació oficial, pot ser hi ha d'altres ocultes, però l'explicació oficial és la interessant. Jo crec que la raó real és una decisió política presa personalment per Alberto Fabra, que a banda de ser errònia i injusta, jo crec que ha estat motivada per interessos partidistes, no precisament valencians, sino desde Madrid. Desde luego tienen que ser motivos poderosos para que una persona, entre comillas, como puede ser Alberto Fabra, se suicide políticamente en una comunidad donde históricamente siempre ha gobernado el PP, cerrando su televisión autonòmica. Jo crec que han anat improvisant sobre la marxa. Crec que en principi ells pensaven que anaven a guanyar l'Ero i que ells havien fet la idea de la llei que havien fet en el 2012 i... Són saqueig i incapacitat absoluta del que ens governa. Entre otras cosas porque la aplicación de un ERE legal, digamos que no era lo que le interesaba a la Generalitat. La Generalitat defendía el ERE que se aplicó en un primer momento, lo defendía como el mecanismo para deshacerse de la parte de la plantilla que más incòmoda lo resultava, ¿no? Jo crec que la raó fonamental és que en algun moment el Partit Popular no volia acceptar una victòria laboral dels treballadors contra una decisió que havien pres ells de privatitzar al màxim la televisió